Jo vaig néixer en Torreblanca i vaig vindre ací, que va vindre una xica d'ací, allà, que va conèixer un xic ací, però era d'allà el xic aquell. I ella diu, vols vindre a Castelló? Castelló tindràs faena, i així, que tota la vida ací a la vora mar i no teniu faena. Jo dic, faena sempre n'hi ha perquè a casa sempre n'hi ha. I les mares pues, treballen el que poden a l'horta. I vam anar a casa la xamant Solers. I me diu, ui, pues sí que necessitem una xica, però hi ha molta faena, I jo, com allí me donaven poc jornal i ja sabia que hi havia un altre puesto que me buscaven i me donaven més, allí me donaven 3 duros i a l'altre puesto me donaven 4. Jo dic, pues un duret més val la pena. I vaig fer això. Me vaig canviar de puesto i allí vaig estar, pues, hasta que me vaig casar quasi. Pues el meu home remendava els arcs, però tenien una colla de 3 o 4 germans i si feia falta buscaven dones més, però en tres que eren ells s'apanyaven la gent, entonces, com li diré, no se preocupaven més que de vestir i de donar menjar als crios. Les dones, els homes ja se n'anaven a treballar el que podien. Si podien dur alguna peça a casa, pues no duien. Del Grau antic, pues mira, recorde de que tot allò que hi ha davant de la població del Grau hi havia una trossa gran que les cases eren xicotetes, per detrás no hi havia porta i d'això, però per davant no hi havia porta. La playa estava més a la mar, perquè allí hi ha molta alga, allí al racó aquell, hi ha moltíssima alga. I la playa estava allí, l'alga se remolinava i estava allí. Pujar a la panderola, pues mira, agarràvem, no sé si eren, i d'ahí voltat un quinzet, o 3 perres, anar i vindre. Així és que jo no he parat mai. Però menjar els meus xiquets no han patit. Perquè on ha sigut, jo he clavat el cap, ha de dir, això ho ha de fer per dur menjar a casa. El Grau, per mi, és el poble que ha nascut. Perquè així m'ha criat, me coneixen tots. Ara vam fer els 100 anys, i vam convidar-me, les meves filles, van fer pastes i coses, i van convidar a la gent que volguera vindre. I viva Carmen, viva Carmen! I amant, doncs mira, així passa la vida. I ara ja en tenim 100 i pico.